Trastorn de joc per internet i joc patològic. Bé, es tracta d'adolescents i joves que d'una manera recurrent participen en jocs, sovint amb altres jugadors, fins al punt de cursar cap a un malestar clínicament significatiu que pot augmentar el desinterès per les activitats escolars, les extraescolars, l'augment de la conflictivitat convivencial amb la família. Ara bé, complementàriament i en el cas del joc patològic, una de les característiques més freqüents és la necessitat d'apostar quantitats de diners, cada cop més grans, per aconseguir estats d'excitació i de benestar. Una mica semblant al que hem vist tantes vegades amb les màquines escurabutxaques quan veiem una persona que va tirant monedes i no troba el moment de poder-ho deixar. Tots els trastorns, tant el d'apostes com el d'internet, com el de joc patològic, estan reconeguts actualment i classificats com a trastorns en el DSM-5, és a dir, amb manuals diagnòstics internacionals, i atès la massificació de les pantalles i amb aquesta massificació l'excessiva oferta i varietat de jocs, inclosos els de compra d'accessoris i els de les apostes, s'ha incrementat també notablement el nombre de nois i noies, però també de persones de totes les edats que comencen fent un mal ús, passen a l'abús i poden evolucionar cap a la dependència. Hem de tenir en compte que 2 de cada 4 dels més de 8.000 adolescents i joves que hem atès fins ara amb el Gamma-7 manifesten, i sobretot també ens ho expliquen les seves mares i els seus pares, que el noi o la noia té un problema d'abús de joc, bé sigui en solitari o bé sigui en línia. El trastorn addictiu es manifesta per nombrosos símptomes. Per exemple, quan un noi o una noia avesat a jugar cada dia no pot jugar el temps desitjat, augmenta la irritabilitat o estats d'ansietat o de tristesa, o fins i tot podem veure com es desenvolupa l'efecte de la tolerància quan el noi dedica cada vegada més temps amb l'objectiu de sentir-se bé. A la vegada, amb el Gamma-7 ha anat desenvolupant també una xarxa d'equipaments que permet atendre aquests nois i noies i les seves famílies bé amb espai de consultes externes, o bé amb espais de centre de dia, o bé amb espais de centre residencial que n'anomenem escola terapèutica, perquè l'escola terapèutica és alhora una clínica, una escola, un equipament esportiu i també una residència d'estudiants.